I és molt curiós, dic, perquè des dels nostres països tenen aquesta visió de que Espanya, Europa, són països altament democràtics. Però què passa? Per què dic això? Perquè aquell 28 es faran les eleccions i molts de nosaltres, molts veïns que vivim i treballen aquí, no podrem votar. I què passa amb això? Que és crec jo, una exclusió molt greu, perquè és quan tu has de dir i de prendre aquestes decisions molt importants que evidentment que afectaran d'una o una altra manera. I aquesta situació pues, és molt greu quan tu a l'Ajuntament estàs més exclòs perquè no pots ni triar persones a vegades que tu et sentis més proper o que siguin, com es va dir abans, racialitzades o que tu tens com un referent, no trobes gairebé aquestes persones. Doncs és per això crec que s'ha de fer alguna cosa i de pensar i un missatge als polítics que s'han de ser més valents i de ser més inclusius en la gent que vivim als barris i que també tenen aquestes qualitats de poder tenir i de formar part dels governs, dels municipis d'una altra manera més activa i no només fer una foto, diguéssim, per calendari o per, jo què sé, per alguna revista, no? Crec que podem i tenim aquesta valor afegit que podem canviar molt més les coses i millorar la vida de moltes persones, en aquest cas que estan sent incloses des de l'administració, des del carrer, a vegades d'una altra gent, i que segur que canviaran moltes coses. Si la quantitat de gent com nosaltres, que ara mateix estem exclosos, segurament que serà una altra història si aquest 28 de maig tinguessin el dret a vot.